Hola. Mira. Oh, Déu. Quan tenia 14, 15, 16, 17, 18 i 19 anys, anava cada dia a l'escola bevent cervesa al carrer per calmar-me, perquè jo tenia un trastorn obsessiu, sense saber que tenia un trastorn obsessiu. Anys després, vaig buscar ajuda, em van ajudar i ara estic perfectament bé. Això ho explicaves, Matthew. Com estàs? Bueno, no sé, després d'això... Ha estat un impacte, no? Arribar i veure el vídeo. Això ho explicaves tu mateix fa unes setmanes a un programa que es diu Gent Normal, a Catalunya Ràdio. Sí. M'imagino l'alliberament d'aquest moment, no? Després de tants anys de patiment, en què hi ha un diagnòstic que et diu, escolta, això que tens és un trastorn obsessiu, que no sé ben bé què significa, que m'agradarà que ens ho expliquis, però com a mínim de dir, ah, d'acord, ja sé què em passa. Sí, de fet, la frase clau, per dir-ho així, és que jo no sabia que era un trastorn obsessiu. Un trastorn obsessiu, ara hi ha una tendència de parlar dels TOCs, que de fet són dos trastorns diferents. Un és compulsiu, el clàssic és la pobra persona que ha de rentar-se les mans 40 vegades al dia, etc. Bueno, de fet, amb Covid això era bastant normal, però... I un trastorn obsessiu és molt diferent, és una cosa que només passa al cap. Em va començar als 14 anys, que vaig començar a tenir unes pors al cap que per mi eren alhora absolutament absurdes i ridícules, ho sabia, o sigui, en el sentit que sabia que no les podia explicar a ningú, però a la vegada eren molt reals per mi. I eren unes pors també que em feien bastant de fàstic i tal. I jo pensava, com que no tenia cap mena d'informació sobre aquesta mena de trastorn, estem parlant dels anys 70 a Londres, doncs jo pensava que era literalment l'única persona en tot el planeta que tenia aquestes pors, perquè eren molt rares, vull dir que no. D'acord, eren pors, no és allò una por molt intensa, però una cosa que et pugui semblar fins i tot raonable, sinó era una por... No, aquestes pors encara les tinc. D'acord, és per entendre... Són absolutament irracionals i, a la vegada, totalment reals per la persona que genera aquestes pors. I paralitzants, moltes vegades. Paralitzants? Sí, en el sentit que estàs vivint com una mena de doble vida. O sigui, davant dels amics, els familiars i tot això, tens moltes ganes de semblar absolutament normal, perquè no vols que vegin que tot això està passant pel teu cervell. Però, a la vegada, s'està passant pel teu cervell. I, doncs, això va ser 14 anys fins als 20 anys, fins que el cervell va dir prou. Vaig tenir una crisi nerviosa, diguem, amb tots els ets i uts, amb al·lucinacions i tota la pesca. I, afortunadament, aquella nit, no vivia amb els pares en aquella època, quan tenia 20 anys, però aquella nit sí. I doncs vaig trucar a la porta dels meus pares, el meu pare va sortir, em va costar 3 cops explicar-li que necessitava veure un psiquiatre, perquè no m'entenia de la manera com balbucejava i tal, i teníem la sort que un dels hospitals públics més grans de Londres estava gairebé al costat d'on vivien els meus pares. El psiquiatre va venir bastant ràpid, em va posar en teràpia de grup, que per mi encara és el millor tipus de teràpia per aquest tipus de trastorn, també per depressió, drogadicció, alcoholisme, etc. N'hi havia de tot en aquest grup. I vaig començar a recuperar-me. Però vull dir, si algú m'hagués explicat als 14 anys, algú que jo tenia un trastorn que estava afectant aproximadament un 2% de la població, bueno, hauria reaccionat com vaig reaccionar amb el psiquiatre quan va venir, perquè li vaig explicar tot pensant que aquest pensarà que sóc un boig de debò, saps? I va dir, ah, no, tu tens tal cosa. I jo senzillament vaig dir, té un nom? Té un nom, això? I em sentia també tan autoenganyat, perquè havia amagat tot això durant tants anys al llarg de l'adolescència. Llàstima, no? Ho haguessis sabut abans. Quins llibres portes aquí? Bueno, porto el primer llibre en què vaig explicar, entre moltes altres coses, el que vaig passar, que és la Memòries, que és una autobiografia que vaig escriure cap allà als 40 anys. I, bàsicament, també ho vaig fer perquè, en aquests casos, amb els trastorns menys coneguts, la depressió, per exemple, és una cosa molt coneguda, però els TOCs no tant.
I, per tant, volia incloure aquesta informació dins el llibre. I recordo quan va sortir, això és del 2004, hi havia bastants amics que em van dir: "Ei, Matthew, no sé Anglaterra, però aquí no es parla públicament d'aquestes coses." Encara hi havia molt d'estigma. Això quin any era? 2004 va sortir aquest llibre. Fa 20 anys, eh? Sí. És abans d'ahir, al final. Sí, però, diguem, es parlava molt poc. Però vaig tenir la sort que se'm va acostar un noi al metro que dic: "He llegit aquest llibre i pateixo d'exactament el mateix trastorn i he buscat ajut." Va ser una casualitat d'aquelles... I com quan... et vas sentir? Com et vas sentir? Bé. Em vaig sentir bé, perquè com a mínim t'has servit per alguna cosa. No, però a més tens raó en una cosa, que jo crec que es frivolitza. També passava potser amb la depressió abans, i ara no tant, perquè en som més conscients, amb l'expressió de tenir un toc. No? Qualsevol cosa, no poder tenir els papers una mica desendreçats, ja frivolitzem, segurament perquè no li estem donant el contingut precís el que és tenir un trastorn obsessiu compulsiu, no? Com estàs? Estic depre. Bueno, a veure, ara ja sabem què és... Ara ja ningú pot fer veure que no sap què és una depressió, no? Sí, per tant, però alerta, perquè hi ha molts tipus de depressió. Sí, però intentem no utilitzar en va, diguéssim, no? Aquestes paraules que afecten tant i tant. Jo el que tracta de boig és la gent, que té una certa estigmatització de... que té idees de boig, o té idees de bomber, o té... Bueno, de bomber ja no seria això, però... Però no fa tant de temps que no se'n parlava dels problemes de salut mental, i, de fet, encara ara, jo crec que, si bé l'estigma ja no és tan important com fa uns anys... Amb el confinament hi ha hagut una mica el trencament de l'estigma. Com que hi ha hagut tants problemes, se n'ha parlat molt més obertament, jo crec. El problema és que als Estats Units i a Anglaterra, i crec que altres països també, hi ha una tendència des de fa anys que gent coneguda... Ho explica. Ho explica. Però, clar, si un escriptor, un artista, tot això explica que ha tingut un trastorn, tothom diu, bueno, clar, és un escriptor, vull dir, una mica tocat ha de ser. Però l'important també és, per exemple, que un esportista... Beckham ho va fer, David Beckham, per exemple. David Beckham ho va fer, exacte. O l'Iniesta també, m'explicava. O fins i tot un home o dona de negocis molt conegut que ho expliqui. No sé, figures conegudes, perquè arriben a més públic, no pas que siguin més interessants. Però, parlant d'això, de si hi ha una tendència de frivolitzar una mica amb aquests temes, amb els tocs concretament, fins i tot han fet una obra de teatre que és una comèdia, però si vius això personalment, és un infern. O sigui, no exagero, vull dir, no desitjaria que el meu pitjor enemic tingués un trastorn obsessiu. I tinc amics, enemics. Amb això... Si pot conviure, és a dir, o necessites d'un tractament? Necessites d'un tractament químic, un tractament seguit, o es pot conviure un cop saps el que tens amb un seguiment? El tractament, en el meu cas, van fer dues sessions molt intenses. Molt intenses vol dir 5 dies la setmana, 8 dies al dia, en un grup. I, clar, en aquest grup, això és perquè era la Seguretat Social anglesa, doncs, clar, ens posaven tots junts, depressius, alcohòlics, obsessius, estàvem tots allà, i el que feien els psicoterapeutes era anar a poc a poc... Cada dia feien un o dos pacients. I llavors, quan em va tocar el meu torn, perquè pensava, ah, igualment no volen saber res de mi, em quedo aquí callat i tal, es van ficar el dit a la llarga. Qui és aquest senyor? No ningú, que no vol parlar. O sigui, diu, escriu alguna cosa, perquè això va ser un exercici. Em van dir, millor que hagis posat un tros de merda al paper, saps? Perquè no era sincer. Estava amagant, exacte. Estava sent evasiu. I doncs, clar, aguantes això unes quantes setmanes i millores la cosa. A la vegada et donen... ansiolítics forts, que ja no prenc, i ansiolítics més suaus, amb el temps, que encara prenc, però la dosi més mínima. Però la feina que has de fer, i ells en diuen feina, és bàsicament tu mateix. I per mi el moment que va canviar tot va ser a la segona sessió, perquè havia tingut una recaiguda, quan una de les psicoterapeutes em va explicar: "Tu saps, no?, que tu estàs fent això a tu mateix." Perquè jo sempre havia pensat que era una cosa que venia de fora, que potser el conflicte amb mon pare, o que venia fins i tot de l'espai sideral. Vaig inventar un munt de solucions possibles per a aquestes pors irracionals, fins que em van explicar que era el meu cervell, el meu propi cervell, estava generant aquestes pors
perquè no hagués d'enfrontar-me a la realitat que tenia a l'entorn. I això va ser el punt, diguem, que va canviar-ho tot. No m'has dit el segon llibre, eh? Que és veig la Marató. Sí. Veig la Marató. És quan els de la Marató van decidir fer el llibre de la Marató, a més del disc de la Marató. Sí. I el tema, aquell any, 2008, tocava salut mental. I llavors em van trucar sense haver llegit les meves memòries. Ai, aquestes coses, saps? Que a vegades passen. I per fer un conte sobre salut mental i tal. I vaig dir, no, és que jo he patit un trastorn, i no ho sabien, i doncs vaig fer un relat sobre... Català, que ha estat al final la teva llengua literària, tot i ser anglès. Diguem, no? És el... També ara he estat publicant en anglès, tinc ara quatre títols, novel·les en anglès, però vaig començar escrivint en català perquè m'era més fàcil, curiosament. Era molt més convenient. Sí. Molt curiosament. Bueno, és que jo vinc d'Anglaterra, allà parlen l'anglès britànic. L'anglès britànic és un idioma que jo trobava que m'enganyava massa, perquè l'anglès britànic té tot de marcadors d'estratificació social a dins, cosa que l'anglès nord-americà no té. Els meus escriptors preferits són nord-americans. I finalment, bueno, a mi m'agrada creure que finalment, fa uns anys, vaig trobar la manera d'escriure en anglès d'una manera amb la fluïdesa, diguem-ne, que tenen els escriptors nord-americans, una cosa així. Fantàstic. Escolta, Matthew, moltíssimes gràcies per venir al Planta Baixa. Un plaer, de debò. Molts èxits. Moltes gràcies. No ens en deixaràs cap d'aquests, no, per aquí? Jo és que el de memòries, mira, no he llegit. Ho parlarem ara a la sortida. Està disponible, és l'únic exemplar que tinc. Ah, és l'únic exemplar, eh? Doncs no, el buscarem. Gràcies, Matthew, que vagi molt bé. A vosaltres.